Pesques, caldencs i convidats a la nostra festa de la Mala Vella. En aquesta assolellada tarda, d'aquí uns moments, l'esperada dansa de la Mala Vella. Abans, però, ens adreçaran unes paraules les autoritats. Infants, hi va anar una dona vella que no menja ni pa ni glans. Menja polpís i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons. La senyora ens vol parella i al seu castell anirem perquè encengui una graella on ens hi escalfarem. Menja polpís i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons. Vidalot, toca campanes, fill de la vidala del mercat. A tota la nostra veïnada, una nova dansa ha ensenyat. Dansen per guarir l'ànima, per foragitar els mals esperits que una vella amargada vol forjar dins dels seus pits. Per no menjar tanta costella, deixar de banda greixons i polpís de l'hort de la vidala, al mercat trobarem codonys i raïms. Però Caldes de Mala Vella, una vila amb molts infants, hi mana una dona vella que no menja ni pa ni glans. Menja polpís i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons.
la suma de gent i segles. Dones i homes que han treballat, estimat, passat calamitats i gaudit de les coses bones que té la vida. El teu poble també són les cases, els pous, els camps i els castells. Podem ballar avui la dansa de la mala vella. Ho fem amb l'alegria de la festa, amorosir d'aquella tragèdia pel pas del temps. I panys, el castell de Caldes, dit ara de Sant Maurici, hi va veure una vella dolenta que saciava la seva set de mal amb el sacrifici d'infants innocents. És una llegenda de Caldes, però és la història del món. Què són les guerres sinó l'holocaust dels joves per complaure els vells poderosos? Avui, la mala vella torna per recordar-nos que solament el poble unit pot vèncer el mal. L'ombra del castell es projectava terrible sobre tot el poble. Temps aquells de por i de foscor. Les nenes i els nens són el preuat tresor d'un poble. La foscor i la por són les armes del mal, del poder sense cor. Una mala vella, ansiosa de sang pura, escapçant les famílies i sembrant el temor entre els vilatans. I ja se sap, el temor crea desconfiança i la desconfiança engendra la desunió de la gent.
portat el plor i la desesperança, ens has pres filles i fills, ens has empès a la covardia, a l'individualisme, maleïda siguis per sempre. La teva ànima infesta només es pot vèncer amb un heroi net de cor que anunciï la revolta contra el mal. El seu nom, Maurici. Tenebres, una lluita entre iguals. És el sol que fa desaparèixer la fosca i ens portarà un matí feliç ple d'esperança. Els temps de la malavella s'acaben per sempre. Per sempre? Compte, poble de Caldes, estigues atent i vella i procura que no surti de tu mai més una nova malavella. Avui,
Com a recordança i advertiment, un any més convertim la llegenda en dansa. La dansa de la mala vella. Molta gent aquí i que